Hi,
Thank you.
Bene, bueno, veo que un virtuoso de la trompeta, pero un poco pobre de palabras. Yo os voy a dedicar a todos, como habéis, una cançó que ell també ha adaptat per a la banda, de la mateixa compositora Alexandra Pakhmutova, que ve molt bé per al dia d'avui. És titulada Tu eres mi melodia. Thank you.